diu la ciutadania, i d'altra banda la ciutadania segur que vol respostes i per tant fins allà on pugui m'agradarà poder escoltar totes les vostres inquietuds, totes les vostres demandes, totes les vostres preguntes. Començo amb una cita. L'altre dia els companys del gabinet estàvem reunits i jo fulejava un llibre d'aquests de cites, i hi havia una cita que jo no coneixia fins ara, ja us avanço de qui és, de George Orwell, l'escriptor George Orwell, que em va semblar que era fantàstica per explicar no només què passa avui al país, què vivim avui a Catalunya, sinó sobretot el que aspirem. El que aspirem com a societat, el que aspirem com a país, el que aspirem com a ciutadans. La cita deia, i la llegiré per dir-la literalment, que si la llibertat significa, en el fons, alguna cosa, és el dret d'explicar a la gent allò que no vol sentir. Si la llibertat vol dir alguna cosa és poder explicar allò que a vegades els altres no volen sentir. I avui tenim, efectivament, aquesta llibertat coartada. Avui tenim la nostra llibertat, les nostres llibertats limitades. La situació és greu. L'hora és greu. Avui, els drets i les llibertats fonamentals, els drets i les llibertats civils, estan en risc. Estan greument perjudicades. Podem fer el reguitzell de casuístiques que expliquen que, efectivament, l'atac i la regressió en els drets i les llibertats fonamentals és un fet. En puc fer uns quants de recordatoris, però jo ara baix, a la porta, m'he trobat un dels informàtics que va ser encausat per haver replicat una de les pàgines web del seu advocat, el seu advocat. Creu si volies anonimat. Hem arribat a aquest extrem. Hem arribat a l'extrem d'intervenir pàgines web, d'entrar en impremtes, d'entrar en mitjans de comunicació, de detenir i empresonar membres del govern legítim de Catalunya, de provocar l'exili de representants legítim i democràticament escollits com el president Puigdemont o la secretària general del partit, la Marta Rovira, que han hagut de marxar a l'exili perquè aquí estaven també greument amenaçats. Hem arribat a aquest extrem. Hem arribat a un extrem on sistemàticament s'estan atropellant, perquè es pot dir atropellant, els nostres drets polítics. A vegades per via dels nostres representants, però en capdavall els drets i les llibertats dels ciutadans d'aquest país. I tot plegat s'està fent amb una voluntat de construir un relat que criminalitzi idees polítiques, que criminalitzi projectes polítics, que criminalitzi maneres de pensar. Ahir vam viure una prova evident, simptomàtica i bèstia, permeteu-m'ho dir així, del que efectivament es vol fer amb la construcció d'aquest relat. Ahir es va acusar els CDRs de terrorisme. I podrem sentir-nos més còmodes, menys, compartir més o compartir menys algunes de les accions que puguin fer els CDRs. Però mai, mai, mai es pot associar CDRs a terrorisme. Mai. És una barbaritat. És una absoluta barbaritat. És digne de Turquia. És digne de països que no són democràtics, associar la dissidència política legítima a idees criminals com el terrorisme. Això vol dir banalitzar el terrorisme. Això vol dir banalitzar el terrorisme. És molt greu banalitzar un element tan negatiu i tan salvatge com el terrorisme. Doncs bé, fan això per construir un relat de violència, per construir un relat que justifiqui segons quines peticions de presó, segons
quins supòsits del Codi Penal. Fan això per justificar la rebel·lió. Fan això per justificar i per associar un moviment polític que sempre s'ha manifestat pacíficament, democràticament i cívicament a elements de violència. I es pot estar d'acord o no amb el plantejament polític que té una majoria de la ciutadania de Catalunya, d'aquest país. S'hi pot estar d'acord o no. De fet, hi ha bona part de la societat catalana que no hi està d'acord i que ho manifesta a les eleccions i que ho manifesta tantes vegades com pot. Però el que no es pot fer és intentar criminalitzar idees per generar por. Perquè en realitat, en el fons, el que es vol és generar por. Por a escriure, por a dir, por a manifestar-se, com els avis i les àvies de Reus, por, d'alguna manera, a expressar les nostres idees i els nostres plantejaments polítics. I la por comporta associada una altra cosa que és el pitjor enemic de les democràcies. És el corc de la fusta de les democràcies. Les democràcies, si se senten en pilars de fusta, hi ha un corc que se'ls va menjar. És l'autocensura. L'autocensura és el pitjor de les democràcies. És la pitjor censura, la que s'aplica a un mateix per poc. És l'autocensura que ens intenten imposar al Parlament de Catalunya. Quan ens amenacen sistemàticament que les decisions que prenem poden comportar no sé quina querella o poden comportar no sé quin procés judicial. Busquen l'autocensura. L'autocensura també és que molta gent aquests dies hagi marxat de grups de WhatsApp per por. Això és autocensura. És el pitjor enemic de la democràcia. Estem en aquesta situació. I no es pot banalitzar de cap manera. I no es pot normalitzar. No es pot normalitzar que tinguem gent a la presó, que tinguem presos polítics. De cap manera no es pot normalitzar. No podem normalitzar que hi hagi gent a l'exili. No podem normalitzar totes i cadascuna de les demostracions que es fan per sistemàticament anar limitant els nostres drets i les nostres llibertats. I hem de respondre, com sempre, pacífica, cívica i democràticament. Pacífica, cívica i democràticament. Però hem de respondre. Aquest país ha avançat sempre que institucions i societat, que institucions i la gent, deixem-ho dir d'una altra manera, que els edificis més nobles, que allò que a vegades en diguem la moqueta i els carrers han caminat conjuntament. Quan hem avançat és quan hem fet això, quan ens hem posat d'acord la societat civil, els carrers i les institucions. I ara ens hem de tornar a posar d'acord. Hem de tornar a conjurar-nos conjuntament. En primer lloc, per la defensa dels nostres drets i les nostres llibertats. Per això nosaltres des del Parlament hem proposat una aliança transversal, una aliança plural políticament, per dir ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou que ens trepitgin els nostres drets. Avui n'hem tingut un altre exemple. Avui el jutge ha decidit que no deixa venir Jordi Sánchez a la investidura que havien de fer demà al Parlament de Catalunya. No és la primera vegada. Ja ho va fer una vegada. Ja va impedir que el diputat Sánchez pogués venir a la investidura. Però aquesta vegada ho ha fet saltant-se una resolució de Nacions Unides que deia que els drets polítics, els drets de sufragi actiu, és a dir, votar, i de sufragi passiu, és a dir, ser votat, del senyor Sánchez s'havien de respectar. Se'ls han saltat a la torera. El jutge del Tribunal Suprem, el jutge Llarena, s'ha saltat també aquesta disposició de la justícia internacional, en aquest cas de Nacions Unides. I quan es limita que un diputat pugui venir al Parlament de Catalunya, no només l'afecta amb ell, no només l'afecta al seu grup parlamentari, ens afecta a tots nosaltres. Jo no sé, i us pregunto què vau votar el 21 de desembre, però votéssiu el que votéssim el que votéssim, quan s'impedeix que un dels 135 diputats i diputades del Parlament de Catalunya exerceixi lliurement allò pel qual ha estat votat,
s'està limitant la sobirania de tots. S'està limitant la nostra representació, la de tots. Votéssim el que votéssim. Aquest és un nou exemple d'aquesta limitació permanent dels drets civils i polítics del país. Per això deia que hem de fer una aliança transversal i plural per dir prou. Hem de fer una cosa, aquesta aliança, que jo intento explicar cada vegada que ens reunim amb alguna de les entitats o associacions, amb algun dels agents socials que volem que formin part d'aquesta aliança. Jo els explico que el que hem d'aconseguir és institucionalitzar el 3 d'octubre. Institucionalitzar el 3 d'octubre. Què vol dir això? L'1 d'octubre eren molts a votar. Gent que de bon matí vam anar a un col·legi, de fet alguns ja vam ser a la nit anterior, però en fi, alguns que vam anar-hi de bon matí a votar, conscientment, activament, militantment, i d'altres que hi van anar-hi quan van veure les patacades de la policia. També hi ha molta gent que potser no tenia pensat anar a votar, però quan va veure les imatges a la televisió va decidir per dignitat anar a votar. L'1 d'octubre va anar molta gent a votar, però encara va sortir més gent al carrer el 3 d'octubre. El 3 d'octubre encara va ser més gent, vam ser més. Vam ser més perquè va haver-hi la gent que va anar a votar l'1 d'octubre i va haver-hi la gent que es va indignar de la repressió contra els seus conciutadans. Això és l'1 d'octubre. És una crida a la democràcia el 3 d'octubre. És una crida a defensar els nostres drets i les nostres llibertats. Es pensés com es pensés, perquè allà hi havia gent que va votar que sí, gent que va votar que no i gent, insisteixo, que no va votar. 3 d'octubre és el que hem d'institucionalitzar. És aquest front ampli que volem crear al Parlament de Catalunya. Basat en 4 grans eixos. 4 grans eixos. El primer, la llibertat dels presos i el retorn dels exiliats. Això és el primer que hem de reclamar. El segon eix, el segon fonament, el segon element d'aquesta aliança, una defensa innegociable dels drets i les llibertats civils. Innegociable. I això hauria d'incloure tots els demòcrates. Tercer eix, recuperar les nostres institucions. Hem recuperat el Parlament de Catalunya, hem de recuperar també el govern de la Generalitat. No es pot banalitzar de cap manera els efectes del 155, que hi són i molt. Que hi són i molt. L'avís de la casella de la preinscripció escolar, o la situació de TV3, o la situació dels Mossos, què us penseu que és? Efectivament són les amenaces del 155. Per tant, és absolutament prioritari recuperar també les nostres institucions, és a dir, el govern de la Generalitat. I el quart eix, que el conflicte polític arreu, però especialment a casa nostra, a Catalunya, es resoldrà en política. No es resoldrà en tribunals, no es resoldrà en codi penal, no es resoldrà en jutges, es resoldrà en política. Què faran? Imputar 200.000 catalans i catalanes? I quan ho hagin fet, què? Desapareixerà la situació política? No hi serà. No pensarem com pensem. Continuarem defensant, òbviament, les nostres opcions polítiques. Per tant, la resolució del conflicte polític s'ha de fer en política. Aquests són els 4 grans eixos que nosaltres volem defensar des del Parlament, amb aquest front transversal. Deslligat d'opcions polítiques, que ara en parlarem. Però aquí s'hi ha de poder sumar tothom, s'hi hauria de poder sumar tothom que es consideri demòcrata. Perquè la limitació dels drets i les llibertats civils, ens afecta molt directament als catalans i les catalanes, molt. Cruament. Definitivament, si no, que els preguntin a les famílies dels presos. Però també afecta les exposicions censurades, també afecta els llibres segrestats, també afecta els veïns i veïnes de Múrcia, també afecta els rapers que posen a presó per la lletra de les seves cançons. És una apel·lació, una crida al conjunt dels demòcrates. Es pensi com es pensi. Aquest és un primer eix, perquè ens és molt necessari defensar la nostra llibertat i els nostres drets. Malauradament som aquí. Malauradament som aquí. Per tant, hem de defensar. Però això està deslligat de projectes polítics. I nosaltres defensem, òbviament, un projecte polític pel país. Allò que ens agermana, el mínim comú denominador
amb els demòcrates, amb els que es consideren demòcrates, la defensa dels drets i les llibertats, per fer, com deia Orwell, per poder explicar el que nosaltres vulguem. I allò que volem explicar i allò que volem fer durant la propera legislatura és créixer. Créixer. Cadascú aquí potser té una opció política diferent, però aquells que compartim un determinat model polític i un determinat objectiu pel nostre país, tots aquests, pensem com pensem, fem els matisos que fem l'enfocament que fem i diguem, escolta'm, crec que s'ha de fer això, crec que s'ha de fer allò, tots en conjunt, segur que estarem d'acord amb una cosa. Calen majories més àmplies. Hem de ser més. Hem de ser més. Hem de ser més. I com es fa de ser més? Perquè és molt fàcil de dir, però és molt difícil de fer. Per ser més, es necessita, des del nostre punt de vista, dues coses essencials. Segurament moltes més, però dues d'essencials. La primera, recuperar les institucions, tenir un govern i fer bon govern. Fer bon govern. Amb polítiques socials que expliquin quin és el model de país que volem. Polítiques socials que blindin drets fonamentals que a l'Europa del segle XXI estan sobre la taula i s'han de poder resoldre perquè són demandes dels nostres conciutadans, d'aquells més vulnerables. Drets com l'habitatge, la pobresa energètica, l'atenció a la gent gran, la renda garantida de ciutadania, elements que construeixen drets socials, drets materials fonamentals. Això ho ha de fer el govern, hem de saber fer-ho des del govern. Perquè així expliquem quin és el país que volem. I per tant sumem més gent al nostre projecte polític. Hem de ser més, hem d'eixamplar a través d'un bon govern. I quan diguem que hem d'eixamplar, que hem de ser més, ho dic perquè quantitativament hem de ser més del 47,7%. Hem de ser més. Però també ho dic per una altra cosa. Perquè quan siguem més, que estic convençut que creixerem i que òbviament serem més, no només és important que els que estem defensant aquesta opció política representem més de la meitat de la població de Catalunya. No només és important això. És important que l'altra meitat legitimi a la part majoritària. És important que l'altra part, sigui el 30, sigui el 40 o sigui el 20, reconeguin la majoria la capacitat legítima de desenvolupar el seu projecte, de desenvolupar la república. Això és important. Això és fonamental. Això és bàsic. Créixer vol dir això. Créixer vol dir que jo al meu costat tingui més gent, però que els de l'altre costat també em reconeguin. Això hem d'aconseguir-ho fer durant aquesta legislatura. Insisteixo, amb un bon govern, però també amb una altra cosa. Fixeu-vos que durant mesos, durant anys, el que hem hagut de fer és defensar la democràcia. Lamentablement, defensar les urnes, defensar el nostre dret a vot. I això ens ha tret energies i ens ha tret temps per explicar quin país volíem, com volíem que fos la república. Això ho hem de fer. Hem de fer aquest procés, aquest diàleg permanent amb el país, amb la gent del país, que ens permeti dibuixar quin país volem fer. Els escocesos, que van tenir la possibilitat de fer un referèndum acordat, van fer un procés que és segurament l'invers que el que hem fet nosaltres. Els escocesos van fer el que en deien les National Conversations, converses nacionals, diàlegs nacionals, que ajudaven a parlar de com volien que fos l'Escòcia independent, com volia que fos la seva república, els escocesos i les escoceses. I després van fer el referèndum, perquè van acordar-lo pel govern britànic amb el govern de Londres. Nosaltres hem de fer la nostra National Conversation, els nostres diàlegs també, per anar explicant com serà la república que desenvoluparem. Així també creixerem. Per tant, 3 grans eixos, i amb això més o menys acabaré, i després continuarem parlant i anirem precisant si convé. El primer, defensa dels nostres drets i les nostres llibertats fonamentals. Malauradament som aquí i ho hem de fer. Segon, governar, recuperar les institucions i fer-ho bé per créixer. I 3, definir com volem que sigui el país
com volem que sigui la república que alguns anhelem i que alguns volem que es pogués desenvolupar. Això és el que farem, segur, amb matisos, amb diferents visions, aportant-hi idees, i ho farem conjuntament. Institucions i població, institucions i ciutadania. Així és com hem avançat sempre i així és com ara avançarem. Amb un govern efectiu ben aviat, per tant no anant a eleccions, tinguent un govern efectiu ben aviat, un govern que permeti desenvolupar allò que vam fer la legislatura passada, allò que vam fer el Parlament de Catalunya i allò pel qual avui hi ha gent que està pagant presó. Acabo recordant la cita de l'Orwell per fer un cant a l'esperança malgrat la situació complicada. Escolteu, això de la llibertat del nostre país és una qüestió que passarà, segur. Jo quan em reuneixo amb gent de fora, amb diplomàtics, representants d'altres països, els dic, escolteu, poseu-vos al cap que allò que vol la majoria de la ciutadania de Catalunya passarà. Potser trigarà una mica més del que ens havíem pensat i del que volíem, però passarà. I passarà perquè serem capaços, de nou, de confrontar dos models. El model de la repressió de les idees, de la repressió de la democràcia, de la repressió dels drets i les llibertats que representa el règim a l'estat espanyol i els drets, les llibertats, la democràcia, la voluntat d'avançar i la voluntat de modernitzar el nostre país i de tenir les eines necessàries per ajudar els nostres conciutadans que representa el model polític que nosaltres defensem. I davant d'això, davant d'aquests dos models que cada vegada són més evidents, també és obvi cap on s'anirà apuntant la gent i per tant cap quin és el projecte polític que anirà creixent. Això passarà. Això passarà. I ara, encara ens sembli que estem en moments molt complicats, molt complexes, molt convulsos, que sembla que cada dia rebem una patacada perquè és així. Malgrat sembli això, que efectivament ho és, estigueu convençuts que ens posarem d'acord, que trobarem quin és el camí que ha de seguir aquest país i que la propera vegada que em convideu a parlar aquí al Círcul i pugui venir a un sopar com aquests, no parlarem de futur, sinó que parlarem de present, sinó que no parlarem d'anhels, sinó que parlarem de realitats. N'estic convençudíssim i amb això acabo. Aquest és un cant a la llibertat que cridava Orwell, que ens sabem guanyar, ens hem sabut guanyar sempre els catalans i que ara, malgrat tot, també ens sabrem guanyar. Nosaltres, davant de les institucions i particularment al Parlament de Catalunya, farem tot el que cal. Sigueu tan crítics com heu de ser. Apreteu-vos a les institucions, però no dubteu en cap moment que nosaltres, tot allò que fem, totes les decisions que fem, les fem en pro de dues coses. De ser més lliures, per tant, de guanyar. Moltes gràcies.